com a jugador del Taurés. La seva incompatibilitat amb Aito García Arneses, a qui per cert no va saludar, va ser la causa de deixar el Barcelona abans del que ell volia. Després de saludar els vells coneguts i de firmar alguns autògrafs, Chicho va anar cap a la pista. Una pista d'inoblitables records. Sibilio estava de bon humor quan va sortir a fer els exercicis d'escalfament. Per la megafonia del Palau se sentia l'himne del Futbol Club Barcelona. Aquí veiem com li envenen el dit índex de la mà dreta. Com que encara no està completament recuperat d'una lesió, l'entrenador Manu Moreno no el va incloure en el 5 inicial. Però en el minut 3 ja sortia a la pista. Escoltin l'ovació que li van dedicar els aficionats barcelonistes que així opinaven sobre Sibilio a la mitja part del partit. És un jugador bo, que l'Aito va veure que el tenia que aturar fora, ha vingut, està fent un bon partit i s'està defendent molt ben amb ell. Segueix com sempre, però, no sé, una mica més fluix, no? Avui el Sibilio s'està destapant. Com que juga contra el seu ex-equip, s'està lluint. Me gusta como aficionado que soy, me gusta y es un buen jugador él, me gusta que venga. Y estoy bastante contento. Y he visto que le han animado todo el mundo. Final del partit. Sibilio es retira del Palau. Ha aconseguit 19 punts, però el Taurés ha perdut per 48 de diferència. El responsable de la secció de bàsquet del Barcelona, Salvador Alemany, i el capità Nacho Solozábal li van entregar una reproducció de la Copa de la Lliga que el Barcelona va guanyar la temporada passada. Sibilio no va deixar que es filmés l'entrega, però a la sortida no va tenir cap inconvenient a mostrar l'últim trofeu guanyat com a jugador del Barcelona. La roda de premsa semblava la mateixa de sempre, però era ben diferent. A la sortida del Palau, acompanyat per la seva filla Aroa, tampoc no hi faltaven els aficionats que l'aclamaven. I un bon amic, l'inseparable de la Cruz, el Lagarto, ara en el TDK l'esperava. Els anys al Barcelona queden enrere, però l'amistat continua.